Si emocionant ha sigut això, el que ve ara no és menys emocionant. A continuació, tenim l'honor de realitzar un estreno d'una marxa solemne de processó dedicada al Santíssim Crist de les Ànimes, basada en una transcripció musical al voltant dels gotxos del Santíssim Crist, composada per el nostre veí d'Albalà del Sorés, don Juan Bautista Tormos Capilla.
Gràcies a tot el públic així present, autoritats, familiars, amics, veïns i veïnes de la Vila dels Oreills. Gràcies per l'acollida que ha tingut aquesta marxa processional dedicada a Sant Isidre de les Ànimes. I sobretot vull destacar la magnífica interpretació que ha realitzat la Unió Musical de la Vila dels Oreills sota la direcció del seu director artístic, senyor Soco Llamos. Un aplaudiment per a ells, per favor. Per a mi és una nit carregada de música, de màgia i, com no, d'emoció. Em venen a la memòria persones que avui no estan entre nosaltres. Me'n recordo molt de ma mare, que segurament estaria molt orgullós d'estar així entre nosaltres. Però bé, avui és un dia d'alegria. Avui és un dia d'alegria i no vull estendre's massa la meva intervenció, però sí que m'agradaria dir dues coses. La primera, agrair el recolzament i l'assessorament musical que m'ha atorgat el professor de Conservatori de Música de Meliana, que he tingut el plaer de tindre durant 4 anys, crec que han sigut dels últims anys, en anàlisis, en harmonia, en composició, el senyor Juan Muñoz Orero, que avui tenim l'honor de tindre entre nosaltres i per a que demani un fort aplaudiment. Gràcies, Juan, per la teua pedagogia musical. Gràcies. I ja, per acomiadar-me, m'agradaria demanar un desig